què hi trobem, quin seria, diguem, l'argument, no? Per situar-vos una mica, Pasquala i Pilar, que són dues d'aquestes que trobeu aquí en la ressenya de Contracoberta, són dues germanes òrfanes de pare i mare que viuen a Vall de Roures, al Matarranya, i que l'any 1938, per tant ja estem en plena guerra civil, es veuen empeses a fugir del poble perquè les seves vides corren perill. A través d'un viatge amb dificultats, un petit periple, arribaran a Barcelona, on hi ha aquesta tia Gabriela, que també s'esmenta aquí, i allà a Barcelona es quedarà la Pasquala, que és la germana petita. Mentre que la Pilar, que és sobre la qual realment hi ha aquest perill, que perilla la seva vida, és la que marxa cap al nord i fuig cap a França. Passen els anys, ja en època de postguerra, la Pasquala entrarà a servir a casa d'un important empresari català, alta burgesia catalana, però sobretot un gran col·leccionista. I aquí ve el lligam amb aquesta anècdota que comentàvem abans, no? Entre ells dos, entre la Pasquala, que és la seva criada, la seva serventa, i en Lluís, començarà a créixer una relació peculiar que primer s'anirà basant en l'admiració, en el respecte, però que a poc anirà passant cap a l'estimació, cap a l'estima, directament cap a l'estima. Durant la seva fugida cap a Barcelona van dormir al ras i també entre el brancam d'algun arbre. Els van cedir graners i corrals per descansar, van fer bivac a la platja i en alguna gruta de la costa. S'amagaven cada cop que sentien passes, s'allunyaven de les carreteres i els camins amples, s'alimentaven de fruites que agafaven pel camí. Fugien de tot i de tothom, fins que el dissabte 21 de maig de 1938. Però més enllà d'aquesta història d'amor, nosaltres el que hem pretès també és que hi hagi molts altres temes, hi ha altres branques que es van derivant d'aquest tronc central que és la història d'amor, hi ha el context de l'època i, a part, ja dic, altres matèries que també són importants, o com a mínim hem pretès que sigui important. Veurem com apareixen i com es desenvolupen diversos tipus de relacions humanes. Per exemple, a les famílies, com hem dit, a l'Església i a l'Estat. O sigui, entrarem obertament dintre de famílies ben diferents i veurem que els nostres personatges viuen situacions canviants. El que passa és que unes situacions són d'amor i de respecte, canviants, però d'amor i de respecte, i les altres, en canvi, són tot el contrari, perquè esdevenen difícils, arriben al menyspreu i fins i tot a l'odi més visceral entre ells, no? Per conèixer una mica més, us llegim també un breu fragment on la Vera defensa un personatge estant en el bistrot que tenen a Tolosa, que és on estan instal·lats, i hi ha un moment que estan tots junts, els pares de la Vera, que si la Pilar, la Pasquala, que estan tots allà, i estan parlant del treball aquest que està fent la Vera en aquesta investigació que està duent a terme. I bé, hi ha un moment en què ella parla defensant un personatge en concret que a ella li crida l'atenció. Lorenzo Valla és un exemple, però al llarg dels anys s'han donat molts altres descobriments que haurien hagut de modificar el curs de la història, però van ser frenats, o en el millor dels casos retardats, per forces com ara la Inquisició o el Concilio de Trento, eines poderoses al servei del immobilisme. I de l'estructura de la novel·la? A veure, deixeu-me imaginar la nostra novel·la com un gratacel enorme d'acer i de vidre. Una massa enorme, però que la intuïm lleugera, no? Doncs això és el que nosaltres hem intentat fer. Perquè l'estructura de la novel·la es basa en el ritme i en l'equilibri. Perquè Ningú com tu es divideix en dues parts gairebé idèntiques separades en el temps. És a dir, la primera part transcorre entre 1933 i 1945. Després ve un espai de 17 anys que no hi ha res escrit, però que intuïm fets que tot seguit són els que donen pas a la segona part. Un relat que va de l'any 62 al 72, és a dir, 10 anys, i un annex final que situem a l'any 1973, com s'ha dit, no? Llavors, cada una d'aquestes parts manté el mateix ritme, el mateix equilibri, que són
17 capítols i 17 cartes, perquè cada capítol porta una carta anexa a la primera part, i 17 capítols i 17 cartes a la segona part. Aquestes cartes tan aviat expliquen com anticipen o inclús complementen les qüestions que es van plantejant.